El Penedès té cellers de pel·lícula, com aquest mític Jean Leon. Un personatge del Hollywood daurat que després de viure el somni americà va acabar fent vins aquí, a Torrelavit. Jove, decidit i somiador, com aquest MS18. Que vol dir Malvasia de Sitges 2018. Mireu, és una edició limitada. Aromàtic, fresc i autòcton. És un vi ideal perquè els millennials comencin tastant vins singulars. Aquesta malvasia és delicada i té personalitat pròpia. I l'ampolla es presenta sense etiquetes, sense complicacions. És un vi jove per gent que ens sentim joves i és una varietat exclusiva del Garraf. Per això s'ha de tastar si ets un amant dels vins joves i vols notar l'equilibri de la malvasia. Tasteu-lo en un entorn natural com aquest, un celler envoltat de boscos i de petites finques. MS18, un vi amb història per gent atrevida i amb ganes d'experimentar. I recorda, no diguis mai jo no hi entenc de vi. O t'agrada o no t'agrada. Salut!